En Jordi era comercial, però arran de la pandèmia l'empresa on treballava va tancar i es va quedar a l'atur. Ara es dedica a dinamitzar el comerç de Can Anglada gràcies al projecte d'inserció municipal Treballa als Barris amb un contracte de 6 mesos. Va començar a treballar a mitjans de febrer i ja ha visitat uns 200 comerços. Els assessora, els pregunta si tenen alguna queixa o proposta i els anima a participar en les activitats del barri com la Fira de l'Oliva. Dinamitzar la zona comercialment vol dir doncs, oferir aquesta proximitat de l'Ajuntament en quant a tràmits. Si volen informació de tràmits, es poden realitzar avui en dia tots directament a través d'internet o via telemàtica, i a part d'això doncs, intentem que ens expliquin quines necessitats té el barri i què voldrien, què els agradaria que passessin a aquest barri per dinamitzar-los més comercialment. No? Impulsat pel Servei d'Ocupació de Catalunya, el projecte Treball als Barris està vinculat als plans de barris del districte segon i de la Maurina, amb l'objectiu de dinamitzar-los a nivell social i econòmic. Aquest any s'han contractat 51 persones per un període de 6 mesos. Gairebé tots estan destinats a neteja viària i a tasques de reparació i manteniment de la via pública. Bueno, està obert principalment per persones que estan en recerca activa d'ocupació. Sí que és cert que les persones que ens arriben doncs, són persones que estan molt desvinculades del mercat de treball, o sigui, són persones que necessiten realment un acompanyament doncs, a l'hora de fer el currículum, de buscar empreses, no? Moltes vegades també doncs, temes d'alfabetització digital, no? Que els hi manca aquesta facilitat doncs, per fer cerca i per trobar aquesta feina. A mi m'ha aportat il·lusió. Jo crec que és un servei d'ocupació que s'ha de tenir molt en compte perquè dona oportunitats a molta gent que té molta experiència i que la pot desenvolupar en favor dels plans d'ocupació que ofereix. A més d'aquestes 35 persones contractades, 16 joves participen al programa Cases d'Oficis en les especialitats de fusteria d'alumini i d'operacions auxiliars en l'organització i funcionament d'instal·lacions esportives. Foment de Terrassa destina 10 persones a tasques administratives i de dinamització del programa Treball als Barris.